Què tal? Bon dia. Hem començat la setmana amb sol, temperatures sense massa canvis, però el d'avui serà un horatge de transició entre l'horatge estable del cap de setmana i l'horatge gris plujós que tindrem demà amb temperatures prou més baixes. Hem començat el dia amb sol, però ja comencen a intuir-se alguns canvis. Vegem com en punts de litoral i prelitoral de Catalunya comencen a aparèixer núvols, també afecten ja el nord de la Comunitat Valenciana, les zones més costaneres del nord de Castelló. És que tenim una barreja de masses d'aire, una que avança des del sud, des del sud-oest, més càlida, i una altra que es despenja des del centre del continent europeu, de l'origen siberià, molt freda, i tindrem el xoc d'aixòs dos masses d'aire que a partir d'aquesta pròxima nit començaran a deixar les primeres precipitacions. Les temperatures mínimes d'esta nit no han patit massa canvis, trobem temperatures negatives de 1-2 graus negatius al centre interior i nord de Castelló, entre 1 i 4 graus per davall de zero a l'interior i nord de València, i també temperatures de 3-4 graus negatius trobem a l'interior, a les valls del Vinalopó, al Pinós o a Villena, a les comarques més centrals, en punts de litoral de Castelló, temperatures entre els 2 i els 4 graus, i al litoral i prelitoral de la meitat sud de la comunitat, temperatures un poc més altes. 7 graus ha sigut la temperatura mínima d'Alacant, també la de València, entre les més altes destaquen els 11 de Cullera, els 10 de Benidorm o també els 10 de Torrevieja. Hem començat el dia amb algunes boirines a les zones més fondes del centre, de l'interior de València, alguns nuvolets s'han vist, es veuran al llarg del matí al litoral de la meitat nord de la comunitat valenciana, temperatures sense canvis, tampoc patiran massa canvis en les temperatures màximes, però atenció, perquè si van complir les previsions, esta pròxima nit, matinada, els núvols cada volta seran més compactes a la meitat nord de la comunitat, on es reforçarà el vent de llevant o de gregal, i tindrem les primeres precipitacions, en principi de caràcter dèbil, atenció, aniran baixant les temperatures, amb una cota de neu que vindrà a situar-se entre els 900 i els 1.000 metres al nord de la comunitat. Demà, cel gris ennuvolat pràcticament des de primera hora del dia, el vent es reforçarà de llevant, un vent que aportarà humitat i que deixarà precipitacions pràcticament a tot el territori, potser al llarg de matí fins a la vesprada les pluges no arriben a les comarques més interiors, la cota de neu començarà a 900 metres, anirà baixant al llarg del dia, la mar més alta i al llarg del dia podem tindre precipitacions localment moderades, persistents, amb una cota de neu que baixarà fins i tot de 500 metres al nord de la comunitat, i en punts de l'interior de València i el nord d'Alacant sembla que la cota de neu estarà per damunt o al voltant de 10.000 metres. Precipitacions que sobretot quedaran concentrades en les comarques litorals i prelitorals de les tres províncies. Les temperatures clarament a la baixa, temperatures negatives en punts de l'interior, i durant el dia les temperatures més altes amb dificultat arribaran als 12 o als 13 graus en punts de la costa. Temperatures que quedaran per davall de 5 graus a les zones de muntanya del nord interior de la comunitat, i a les comarques més centrals, en punts de l'interior, temperatures entre 6, 7, 8, com a molt 9 graus. Sembla que a partir de dimecres canvien la direcció del vent, pugen les temperatures, començarà a bufar de lleveig del sud-oest, no obstant, dimecres de matí per acabar el mes de febrer encara tindrem vents de xaloc a la meitat nord de la comunitat valenciana, sobretot a la província de Castelló, ahir encara podran acumular-se registres de precipitació, mentre que al centre cap al sud, a partir de migdia, potser encara queden algunes pluges també a l'interior de València, el vent de sud-oest farà que alternen els núvols i clars i que pugin les temperatures. Dijous també serà un dia molt variable, especialment a la meitat nord de la comunitat, amb eixos núvols que avançaran des del sud-oest cap al nord-est de la comunitat, deixant precipitacions, en principi de caràcter dèbil, afectant sobretot les zones de més al nord de la comunitat, en punts de l'interior, més sol cap al centre i cap al sud, continuaran pujant les temperatures ja divendres, i sobretot de cara al cap de setmana, sembla que s'imposarà el ponent, pujaran les temperatures que podran tocar els 20 graus, fins i tot en zones del litoral.